veritat que és el primer ministre que visita Calafell socialista i per tant doncs, crec que també doncs, aquest honor que avui deia que era el seu primer acte, doncs també agrair-li que hagi sigut aquí a Calafell, però també agrair-li que això, no?, que ha sigut el primer ministre socialista que ha vingut a Calafell i que hem pogut explicar una mica doncs, la problemàtica que tenim aquí bàsicament amb el tema de la platja, no?, que és el programa més important que tenim, que és la nostra font principal de vida. I hem explicat una mica doncs, el problema que cada cop més tenim més temporals, que ens falta capacitat doncs, de tenir sorra per poder tenir més platja i poder conservar la que tenim. A part d'això també li hem comentat doncs, tot el tema que tenim amb el problema que tenim amb els peatges de la C32, que també és un dels problemes que tenim en aquest territori. És l'autopista de les autopistes més cares d'Europa, la tercera, amb cost de peatge. I això és el que estem demanant, no? Que la Generalitat faci una mica el mateix que s'ha fet amb l'AP7 a l'Estat i que la Generalitat faci una mica el mateix pas. Vull felicitar-vos per l'enorme feina que heu fet per mantenir la platja, el passeig. Ens hem de comprometre que efectivament el projecte de recuperació de les dunes doncs, tingui el suport institucional i econòmic que mereix i també prenc nota de les altres qüestions que heu plantejat. Jo crec que totes es poden englobar amb una idea que ahir Salvador Illa explicava, que és la idea de fer una coalició entre el govern de Catalunya i els ajuntaments. Això vol dir treballar junts per poder emprendre projectes importants. Em duc alguns deures. No volem peatges, volem més Mossos i volem més suport a l'esforç que a nivell local s'està fent ja per la recuperació de les platges i la millora de la qualitat de vida. Per tant, m'enduc afecte, m'enduc carinyo, però també m'enduc feina, que és quan de ser les coses.